Estimats fallers i falleres, soc Ivan Izquierdo García i aquest any soc el president infantil d'aquesta falla, la Berni. Com ja sabeu tots, soc president per segona vegada, perquè em va agradar molt el 2015 i perquè com la meva cosina Amparo és la fallera major infantil, doncs no l'anava a deixar sense president. Estic molt content de tornar a ser president i viure de nou aquesta experiència tan bonica, emocionant i agradable. Soc faller des que vaig néixer el 4 de juliol de 2006 i sempre m'agrada vestir-me de valencià i les cercaviles i sobretot anar a tots els actes i, com no, les traques. L'estic passant genial amb Amparo, Mònica i Edu i sé que aquest any va ser la bomba. Anem a gaudir tots d'unes falles meravelloses. Vos convido a que vingueu a compartir amb nosaltres tots els actes que anem a preparar. Visca València, visca les falles i visca la Berni.